Hosti, noies, va, sisplau, que farem tard a la mani. Ja va, ja va. Sempre igual, joder. Que agafo uns bombons, que sempre va haver una mica de sucre, i després també tinc la bandera, els fulletons del sindicat, aigua... Has agafat aigua? No. Home, aigua has d'agafar. I mira, la samarreta del Barça. Oh, la samarreta del Barça? Però un moment, de què és la mani? A veure, què vol dir de què és la mani? Fa una setmana que estem dient d'anar a la mani. Joana, la mani. Sí, però de què és la mani? Bueno, de què és? Dels nostres. Dels bons. Dels autèntics. De la confiança. Clar. Un moment, Jo sóc del Girona, Molt bé. Cap problema, vens? Va. Però una cosa, hi ha xupitos? Clar que hi haurà xupitos, és una mani, Joana, és una mani. Un moment, el Zairi!